L'accés a l'habitatge és el principal problema que tenen les catalanes i els catalans. Així ho evidencia el baròmetre d'estudis d'opinió del CEO, amb un 23% dels encastats responent que aquest és el problema més important que tenen com a ciutadans. És el segon baròmetre que evidencia que el problema més important és aquest i per fer-nos una idea de la importància, el segon problema preocupa el 10% dels catalans. I el 2022, al març de 2022, aquest mateix problema, l'accés a l'habitatge, preocupava el 4% dels catalans com a principal problema del país. Per tant, estan passant coses i estan passant coses serioses amb l'accés a l'habitatge. En barris com la part alta, el lloguer turístic ja representa pràcticament la meitat del parc de lloguer disponible. I això, a la pràctica, es tradueix en una expulsió de les veïnes i els veïns, de les famílies, de la jovent, que no tenen l'opció d'aconseguir un pis de lloguer al barri més emblemàtic i històric de Tarragona des d'aquest punt de vista. Això és, per una banda, una injustícia social, perquè estem excloent d'un dret fonamental a la població. És també un canvi o una crisi cultural i sociolingüística dels nostres barris, perquè, evidentment, canvia tot el paisatge de les relacions humanes que s'hi couen en el dia a dia. I, amb el seu conseqüent, canvi comercial. Clar, més tendes de souvenirs, menys verdureries, menys forns de pa i cap ni una peixateria. Del barri amb més història de Tarragona a una espècie de gentrificació globalitzada que el buida de contingut i d'identitat. L'habitatge requereix, ho hem dit en altres ocasions, una estratègia integral i diversificada. Fa pocs mesos aprovàvem una moció amb àmplia majoria que anava en aquesta línia i proposava moltes accions diferents. Una d'elles era el tema dels pisos turístics, que avui destaquem perquè és particularment punyent. Els pisos turístics que hem vist com proliferaven durant els darrers anys, sobretot després de la pandèmia, d'una manera exponencial i fins i tot diria que distintiva a la ciutat de Tarragona. És a dir, quan comparem la nostra problemàtica amb altres ciutats, moltes vegades de l'interior, amb qui ens acostumem a comparar, tenim aquí una crisi amb els habitatges turístics que potser altres llocs no tenen amb la mateixa intensitat. I, de fet, el que s'hi proposa en aquesta moció és d'obligat compliment i és exigible. El decret llei 3/2023 de 7 de novembre de la Generalitat de Catalunya de mesures urgents sobre el règim urbanístic dels habitatges d'ús turístic feia 3 coses molt interessants per un ajuntament. En primer lloc, habilitava els ajuntaments a regular la matèria, que fins aleshores s'hi veien abocats amb molta incertesa i lluitant cada un la guerra pel seu compte, amb els tribunals tombant un munt de les accions que tiraven endavant alguns dels ajuntaments. I a més ho fa per la via urbanística, que és la que s'ha demostrat més eficaç i més sòlida a l'hora d'abordar la problemàtica dels pisos turístics a nivell europeu. Establia també un topall, i això és interessant, pels municipis tensionats com ho és el de Tarragona, de màxim 10 pisos turístics o habitatges turístics per cada 100 habitants. Màxim, que no té per què ser el que coincideixi amb la voluntat del municipi, que pot ser, si vol, més estricte. Tinguem en compte també que una cosa és analitzar el topall a nivell de tot el municipi i l'altra entendre'n la seva distribució. És a dir, potser no estàs arribant al topall a nivell de municipi o tens 2 zones de la ciutat que les estàs castigant sobremanera. Doncs hem de pensar d'aquestes coses i parlar d'aquestes coses amb el pla especial. I després perquè estableix unes llicències d'ús d'habitatge turístic amb un màxim temporal, perquè fins aleshores eren indefinides, 5 anys. I al cap de 5 anys s'ha de tornar a parlar. Tot això és empoderar els municipis per part d'aquest decret i és una oportunitat que podem aprofitar, però alhora és una obligació que hem de complir. És per això que us proposem que com a ciutat ens comprometem en saló plenari a tirar endavant aquest pla especial urbanístic per regular, per limitar, per restringir, en funció sobretot de les zones de la ciutat, les més tensionades i les menys, a l'habitatge turístic a Tarragona perquè està generant un greu problema d'accés a l'habitatge. Moltes gràcies.